En Punt Televisió, València en tu mano. Despertant els nostres cors, València riu. Gent d'en Punt! Hola, què tal? Som Juan i Patri. Hola, del món de Juan i Patri, mos coneixereu. Sí. Anem a començar a col·laborar en esta televisió, en esta nova televisió valenciana que se diu En Punt, gràcies a En Punt per confiar en nosaltres, per donar-nos esta oportunitat de poder estar en esta televisió valenciana que va tindre molt de futur i què anem a fer en ella? Anem a fer el mateix que fem en els nostres vídeos d'internet, pues coses paregudes, alguna entrevisteta, pues anem a ensenyar algun vídeo sobre cultura valenciana o sobre coses valencianes superxules. Com veieu, estem així en plenes falles, en la plaça de l'Ajuntament de València, i sobre les falles, si voleu que siguen els nostres vídeos o el que siga, podeu dir-ho, podeu comentar-ho. Comenteu així baix en la descripció que este vídeo estarà en el canal d'En Punt o en la pàgina web de Facebook d'En Punt. Podeu tomar-vos un missatge i que voleu que parlem d'això, doncs nosaltres parlarem d'això. Podem parlar de llengua, podem parlar d'arquitectura, podem parlar de moda, podem parlar de música. De tot. Aixina que... Teniu a los nichos per a poder estar i sobretot esteu ahí en la televisió valenciana En Punt, mireu les seves publicacions, no us perdeu res i sobretot no te baixes del món! Ciao! Tinc el cor encès en flama, no te separes del caliu del meu voler, reineta. En Punt Televisió, València en tu mano.